I com acabarà aquest penúltim rei Felip IV de la casa dels Àustries? Com serà el seu final del regnat? Doncs malament. Dividirem aquest apartat en tres seccions. Aixecaments interns. Catalunya. Doncs aquesta rebel·lió en Catalunya, aquesta guerra que va esclatar, la guerra dels segadors entre el 1640 i 1652, doncs acabarà una reconciliació, es promulgarà un indult general i la restitució dels béns confiscats. Portugal, doncs van expulsar representants de Felip IV i es declarà la independència. Això succeirà l'any 1643, però tots aquests dos conflictes, l'arrel del problema va ser clarament la política centralista i la unió d'armes que el privat del rei, el comte d'Olivares, va voler portar. Volia que aquests territoris, tant Catalunya com Portugal, doncs aportessin finances, aportessin tropes, aquesta unió d'armes, aquesta unificació fiscal i, evidentment, que els privilegiats tant de Catalunya com Portugal doncs no volien i van acabar en aixecaments interns. Catalunya la va reconduir la situació, però la situació en Portugal no. De fet, se'ls van independitzar i va ser el fill de Felip IV, Carles II, qui ja va signar el Tractat de Pau amb Portugal, que no va deixar de ser territori d'Espanya. De les guerres exteriors, doncs el gran conflicte que va entrar va ser la Guerra dels 30 anys, recordem que va començar el 1618, i acabarà el 1648 en aquesta firma del Tractat de Westfàlia, on es reconeixerà la independència de les Províncies Unides i comportarà una pèrdua definitiva d'aquesta hegemonia hispànica a Europa. I durant aquest conflicte de la Guerra dels 30 anys, que va ser un conflicte on van intervenir molts estats i on havia un socarrel religiós de conflictes del protestantisme contra el catolicisme, doncs aquesta guerra que va entrar a França, a un principi de la Guerra dels 30 anys, els tercis castellanos doncs anaven guanyant. França va veure que Espanya podria agafar un poder que no volia i el cardenal Richelieu va creure convenient entrar a aquesta guerra el 1635 i entregar en guerra en França. I en França doncs, també la cosa acabarà mal, perquè l'any 1659, el Tractat dels Pirineus, entrem en pau, però la conseqüència serà que les tropes franceses sí que es retiraran del nord del Principat, però Catalunya va perdre el Rosselló, el Conflent, el Capcir, Vallespir i el nord de la Cerdanya. I, a més, Castella va perdre els territoris aquí a la frontera nord, que tenia a la frontera nord de França. Per tant, també la guerra en França doncs, no va sortir gens bé. I al final del regnat, doncs, si diem que aquesta dècada dels 40 doncs, va ser un autèntic desastre, doncs al final del regnat no va millorar. Tot i que Felip IV va destituir el comte duc d'Olivares per aquesta política centralista que volia aplicar i que li va sortir fatal a Catalunya i li va sortir fatal a Portugal, doncs ell no va reversar la situació. Els últims anys del regnat de Felip IV, ell va fer un govern doncs, més personal, però tampoc va solucionar res. De fet, l'imperi ja no era tal imperi i li va deixar un regnat del seu fill Carles II ja complicat i, de fet, ja el Carles II tenia problemes físics, doncs el seu pare li va donar un regnat amb molts problemes i molt afàblic. I així acabarà el regnat de Felip IV.